Ma tieta no s'ha casat mai. De joveneta havia festejat amb un mosso foraster de Cal Sant Pau, que es va morir no sé com, perquè tot això del festeig ho vaig saber tard i malament. I quan ets pedrona sempre saps, encara que no t'ho hagi explicat ningú, que hi ha coses que més val no furgar. El cas és que ma tieta és, com la qualificava la Joana, una viuda psicològica, i tothom sempre l'ha tractada com a tal. Hola, avui us volia recomanar una novel·la d'una autora molt jove, la Marta Rojals, que es titula Primavera, estiu, etc. És la seva primera novel·la, ella és de la Palma d'Ebre i és arquitecta a Barcelona, igual que la protagonista d'aquesta novel·la. A part d'haver escrit aquesta novel·la, la Marta Rojals també és autora o traductora i editora de diferents textos, però a nivell d'arquitectura, i després també publica a VilaWeb. De què tracta aquest llibre? Doncs aquesta és una obra de retorn als orígens, diguem. És a dir, l'Èlia, la protagonista, que és arquitecta, com hem dit, després de la ruptura a Barcelona amb la seva parella, després de 15 anys de relació, retorna al seu poble. I allí es troba en un principi amb una mica de xoc, és el canvi de venir de la gran ciutat al poble, i doncs amb el retrobament amb tots els familiars, amb tots els amics d'infantesa, amb la parla del poble, que ella ja l'ha perdut una miqueta, i doncs aquí veiem que torna a recuperar la parla, i en això la Marta crec que excel·leix en aquest sentit perquè ho maneja el tema de la parla absolutament de manera genial. Ella al final del llibre diu que s'ha basat en una obra per tal de ser fidel amb aquest parlar de la zona sud de Catalunya, i llavors aquesta Èlia aquí en el poble el que fa és tornar, com dèiem, una miqueta a les seves arrels, a la seva infància, i és un punt d'inflexió de dir què he fet fins ara i què vull fer a partir d'ara. És molt important també el retrobament amb la seva amiga d'infància, la Clara, i sobretot amb la parella de la Clara, el Bernat, que era el seu amor d'infantesa. Tot això amanit en diferents anècdotes de poble. És una obra molt, molt, molt entretinguda i que hi haurà molta gent que us trobareu reflectits en moltes de les situacions. Us la recomano perquè jo sé que us agradarà molt.